sembla que hem tingut alguns problemes amb el so al principi. I donem les gràcies a Javi i a Paula. I a Sònia, perdó. Seguim amb la descàrrega elèctrica. Dos treballadors reparant un transformador han patit una descàrrega elèctrica. Ens informa Paula Evia. 3 heridos por una descarga eléctrica en San Feliu de Llobregat. 2 operarios han quedado hoy heridos de gravedad después de padecer una descarga eléctrica en San Feliu. Han informado en Europa Press los Mossos de Escuadra. Una tercera persona también ha quedado herida leve por inhalación del humo. Los 2 trabajadores que han recibido la descarga estaban reparando un transformador. La policía catalana recibió el aviso del incidente a las 16:43 horas. Los heridos de gravedad son Roberto y Francisco, de 22 años. Han ido a parar al Hospital del Valle de Hebrón de Barcelona. El herido leve por intoxicación de humo es Miguel, que ha ido al Hospital de Belviche de Hospitalet. Hasta el lugar de los hechos se han desplazado 2 ambulancias del SEM, 3 patrullas de la policía local y 3 mozos de escuadra. A continuación escuchamos el testimonio del ciudadano que presenció el incidente. Hola, ¿qué nos puedes contar de lo que ocurrió esta tarde? Pues me han explicado que 2 trabajadores estaban reparando un transformador eléctrico cuando de repente les dio una descarga. ¿Sabes lo que sucedió después? Pues sí, a los 2 heridos se los llevaron al hospital y uno de ellos estuvo bastante grave, mientras que el otro tuvo más suerte y sus consecuencias fueron más leves. Vale, muchas gracias por tu tiempo. Gràcies, Paula Evia. Des d'aquí els donem ànims i desitgem que facin aviat. Ara passem a l'àmbit de les noves tecnologies. La Generalitat aprova un certificat anomenat TIC per poder acreditar coneixements sobre les noves tecnologies. TIC, les noves tecnologies. La Generalitat aprova el certificat oficial TIC per poder acreditar coneixements sobre les tecnologies de la informació i la comunicació. Els ciutadans tindran la possibilitat d'obtenir un certificat que acrediti davant qualsevol instància pública o privada la capacitat que tenen en aquesta matèria. Quin objectiu té? Aquesta iniciativa té com a objectiu oferir a la ciutadania la possibilitat d'obtenir un títol que acrediti davant de qualsevol instància pública o privada la capacitat del titular en matèria de tecnologies de la informació de la comunicació. Es fan unes proves d'avaluació, que hi ha el model d'acreditació que es pedirà a la Generalitat, que són les persones majors de 16 anys, i nivells de competència. Hi ha 3 tipus: iniciació, bàsic i avançat. Aquesta acreditació pretén estandarditzar coneixement de conceptes sobre la societat de la informació, cultura digital i pràctiques. Qui ho coordina i quan començarà? Qui ho coordina? La secretària de Telecomunicacions i Societat de la Informació del Departament de Governació i Administracions Públiques. Quan començarà? Efectuarà les primeres proves en 2009. T'agrada la natura? T'agrada fer excursions? Doncs aquí tens unes quantes alternatives per fer excursions. Les rutes són per la zona de Sant Feliu de Llobregat i de Collserola i poden ser a peu, a bicicleta o a cavall, entre altres alternatives al gust de l'excursionista. A les excursions hi pots anar amb amics, amb la família o amb qui tu decideixis anar-hi. I a les excursions es poden fer qualsevol dia de l'any, sempre i quan hi vulguis anar i t'hi diverteixis molt.
uns minuts seguim amb l'esport. Bon dia, Cristina. Què em portes avui? Hola, bon dia. Ara ens endinsarem i parlarem una mica més sobre el món dels esports. Passem directament a parlar sobre una nova construcció a Sant Feliu, un nou complex municipal amb tot tipus d'activitats, tant aquàtiques com terrestres. Pots trobar-hi des de natació fins a waterpolo i si això no és el que busques, tenim unes àmplies activitats de fitness. Tenim la nostra companya Paula a les portes del complex per parlar-vos del que es pot fer i dels que ens podem trobar allà. Endavant, explica't. Aquí s'hi pot trobar una piscina de competició de 25 metres, una piscina polivalent de 20 metres, amb una fondària de 1,40 m, que serveix per fer aquagym, per fer natació per nens petits, també tenim piscines petitones, que fan 90 centímetres de foto, que serveix per fer Problemes amb el so, coses del directe. Passem a una altra notícia. Començant pel futbol, tindrem fins a 6 derbis locals, ja que són 3 els equips santfeliuencs que hi participen. La Penya Barcelonista, l'Sporting Sant Feliu i després de la seva presentació fa 2 temporades, la Penya Recreativa més coneguda com Los Pajaritos. Aquesta última penya, dins la temporada 2008, ha creat una nova plantilla de futbol femení formada per 19 noies d'entre 15 i 20 anys aproximadament. Aquí tenim una fotografia. Continuant amb l'esport local, el Sant Feliuenc Futbol Club, després de tancar la seva temporada passada amb la categoria regional preferent, s'ha reforçat a fons per tal de seguir en aquest grup. Així, a més de la incorporació del nou entrenador Andrés González, provinent del Salín de Fols, l'equip ha fixat 9 jugadors, tots ells provinents de diversos equips de futbol regional català. D'altra banda, la nova temporada del club masculí santfeliuenc de bàsquet és una de les més importants després de que la passada acabés amb l'ascens de la divisió. Destaquem Enric Johnson, màxim responsable de la direcció Club Bàsquet Santfeliuenc, que va protestar ja que volia que els deixessin ser tots més ambiciosos. Eslògans com Fem Club, Fem Afició han canviat el panorama esportiu de la nostra ciutat. Ara ens presenta unes noves idees de futur. Diu que vol crear un club, però de veritat. Per cert, no vull acabar aquest blog sense abans parlar-vos del bàsquet per minusvàlids, més conegut com l'UNES. Aquest any celebra el seu 25è aniversari i ha fixat a 3 nous jugadors, Joan, Jordi i un nou pivot, enquadrats tots 3 en la primera divisió de la Lliga. Us deixem amb la publicitat i en 2 minuts estem aquí. Tens alguna notícia o informació i creus que és interessant i que tothom l'hauria de poder veure i no saps on ficar-les? Doncs ja les pots penjar a una de les 2 pissarres que hi ha penjades a les parets de les classes.